Recreació de la poesia per Marc Granell de part d'Isabel Fontanet. És el pare, i és la mare, i és la família que tots junts hem d'estar. I és el crit del despertar de la mare quan me feia aixecar. Poguer veure-la i ens fa les tenebres que per la finestra veia el despertar. Com una costum antiga d'anglesos, la llet i el té mai faltaven a casa. És el pont, i és el riu, i és el mar. La mar, la terra i l'aigua. Cobria escletxes de mel a la meva llar, que bonica. I fonda, i roent, que ens feia recordar per sempre. Insalvables, al vell mig d'un arbre, que dintre de mi em tindràs. És cort, i és bellesa. És l'amor de veritat, que crea com cap de Déu futurs més savis i funda uns altres àngels, hem de veure aquí i allà. Si el cant esquinça la nostra cançó, tocaran i al fons de les nostres vides estaran.